Deltamed, l'Associació de Deltes del Mediterrani i els regants de la dreta de l'Ebre proposen la instal·lació de barreres salines al delta com a solució per frenar la salinització de les aigües del riu en el seu tram final. De fet, es basen en projectes similars executats a altres indrets del món. El principal problema és la financiació de l'obra a banda del consens polític i social al territori. Tots els deltes tenen la mateixa problemàtica, regressió i salinització. El delta del Po, hi havia un punt important que tenen al delta del Po que se salinitzava. Arribava un moment que el delta del Po és molt productiu i molt gran, però en definitiva tenien una zona molt important que no podien tirar endavant per la salinització. Per això van inventar les tanques salines. Avui el Po és un vergel preciós. Per què? Perquè reguen fins al final del delta. El projecte d'instal·lació de barreres salines davant la costa del delta fa posar el crit al cel als moviments ecologistes i socials del territori que defensen la lliure circulació dels sediments en tots els trams de l'Ebre com una de les solucions ambientals per frenar el problema de la salinització. A les jornades hi prendran part ponents arribats d'Alexandria, a Egipte, del delta del Po a Itàlia i la presència de la directora general d'Aigua del Ministeri d'Agricultura i Medi Ambient de l'Estat espanyol. Una visita que la Plataforma en Defensa de l'Ebre vol aprofitar per demanar-li explicacions al voltant dels rumors d'una possible venda d'aigua entre conques.